Bona tarda. Em dic Josep Verdaguer Portet. Visc a Folgueroles, poble que és fill Mossèn Cinto Verdaguer. Soc verdaguer de Pellido, però crec que no som de família. Perquè ell era molt mur i jo som molt mur. El nom. Sí, es pot presentar, dir el seu nom. Pere Sala Soler, servir-lo. Som de Bagel. Jo em dic Jaume Vidal i Vidal, i sóc del Vendrell, vila nativa de Pau Casals, i jo sóc un imbècil que toco la gralla. I només em sap greu perquè tinc masses anys, ja. Això com si ens passi igual. S'ha acabat. Per a vostès, quin sentit té una reunió com la d'avui? Home, un sentit molt maco, això, molt íntim, molt esplaiat, és bonic. Una trobada així sempre és cultural. Venen pares de l'Eta. I ho trobo que és bonic. Quin repertori interpretaran? Però bé, això, el repertori nosaltres hem acabat quan toquem amb el grup. Tocarem coses tradicionals, només el toc de matinades o les albades, el toc de processó, i al capat tocarem unes quantes coses que les vaig fer jo quan tenia humor, que són allà en aquest llibre, que tocarem. Ara aquest, no sé, què tocareu al capat? Valls, no? Valls. Vostès toquen junts sovint, o això és una reunió d'una especial? No, si no es coneixíem. No sé com ho puc ara. I llavors, creu que serà fàcil posar-se d'acord per l'actuació? Tocar junts no ho podem tocar junts, perquè ells tenen el seu repertori, nosaltres tenim el nostre. Però, doncs, conèixer-los i trobo que és una cosa bonica. Quina opinió us hi mereix aquesta colla de gent, la gent de tradicionarios, que organitza aquestes coses? Jo els admiro per la voluntat que tenen en poder recuperar coses antigues, coses velles. Jo he batallat molt per poder tocar el toc de castell tal com es tocava el segle passat, el toc d'aubades, el toc de processó, recuperar totes aquelles partitures antigues. Jo he estat un banyerriquer en poder-les tocar tal com eren i el màxim bé possible.